vos porte alguns errors típics amb els connectors. Connectors! Els useu? Com connecteu les coses? Primer parlarem de doncs. Doncs sí que ho farem. Doncs expressa només conseqüència o conclusió, però no causa ni motiu. No mai causa, no mai motiu. No podem dir s'ha quedat a casa, doncs plovia, perquè així estem donant el motiu. Hauríem de dir que s'hi han quedat perquè plovia. En segon lloc, no és correcte dir poc a poc, sinó a poc o a poquet a poquet. A poquet a poquet a poquet a poquet a poquet a poquet a poquet. Un altre error típic de connectors. Direm quanta i no en quanta. No s'ha de posar davant la preposició en. I per últim, si volem expressar una conclusió, no direm mai al fi i al cap, sinó al cap i a la fi. Al fi i al cap, no. Al cap i a la fi, de cap a peus, això no té ni cap ni peus, cap de setmana, cap d'any. Com veieu, els valencians entrem de cap en les expressions fraseològiques. Serà perquè som molt cabuts? Fins a la pròxima llengüeta! Adeu!